S'ha invertit més que mai en educació a Catalunya. Així ho ha assenyalat el president de la Generalitat, José Montilla, en la inauguració del nou Institut als Gorgs de Cerdanyola del Vallès, una visita que ha fet juntament amb el conseller d'Educació, Ernest Maragall. Aquests últims 6 anys s'han construït i millorat moltes escoles i instituts, moltes més que mai a Catalunya. Fa més de 3 anys que mantenim una mitjana de 2 centres nous o renovats cada setmana. I aquests darrers anys s'han incorporat també més docents que mai al nostre sistema. S'han destinat més recursos que mai a l'educació a Catalunya. El president Montilla ha destacat que el govern treballa incansablement per enfortir el sistema educatiu i ha remarcat que aquesta és una de les respostes necessàries en un context de crisi com el que vivim, ja que l'educació i la formació són peces de primer ordre del nou model econòmic. En aquest sentit, el cap de l'executiu ha afirmat que el govern no ha deixat de lluitar ni un sol moment per la igualtat d'oportunitats, per l'equitat i la justícia social a Catalunya.